Què passaria... o què passarà quan no hi siguem? No d'aquí una estona quan buidem tot el papaseig, sinó d'aquí 15, 20, 30 anys. Qui se substituirà el Santiago Segura? O James Cameron? On són aquesta gent? Jo sé on són. Són a les escoles, ara mateix. Bueno, ara potser no. De dilluns a divendres són a les escoles. Ara entregarem 3 premis, un a un, un paquet que n'hem anomenat els Premis Nova, gràcies a Ràdio Nova. El primer premi, entrega el primer premi al Centre Educatiu Institut Pla de les Moreres, des de Ràdio Nova, Natàlia Sisquella. I els nominats són... Cabelos de Batalla, d'Elies Esbarxes. La Llegenda de la Venjança, d'Elies Pla de les Moreres. Ariadna Quiere Ser Teseo, d'Elies Esbarxes. Solitud, d'Elies Pla de les Moreres. Hola, bona nit a tothom, buenas noches. Primer volia dir, molt curtet, que s'ha de valorar la gran qualitat que tenen aquests microcurs. Són nanos que alguns són de tercer i quart d'ESO, a aquest Institut de Galícia, concretament, i donar-vos la bona a tots, sigui qui sigui el guanyador. I sense ja més dilació, us dic que el premi guanyador és per Solitud, d'Emilio Morales. I pugen a recollir el seu director, Emilio Morales, Noelia Sánchez, Gabriel Urián, Kelly Ortega, Saba Aruzzi, Mariana Soriano, Sheila Castillo, Ariana Iglesias, Cristina Balgueró i Adam Belagui. Bé, abans de res, primera cosa, agrair al jurat aquest premi. Per aquest premi l'any passat ens van comprar una càmera nova, per tant tenim millors qualitats. Pep, has vist el patinet aquell? Vull un com aquell per l'any que ve. He tornat a guanyar un altre premi. Segona cosa, agrair al Javi i al Raül per portar tants bons curs aquí, a Vilanova. Els vostres fills estan mirant aquests curs. És cultura. Enhorabona. Continueu fent-ho molts anys. I la tercera cosa és que aquests nois que tinc aquí al darrere cada dia ens ensenyen coses noves. La primera i més important és la convivència. S'estan ensenyant cada dia a conviure, independentment de la seva raça, de la seva condició, d'on provenen ells, els seus pares, o del color de la seva pell. Cada dia es comporten igual i tracten a tothom de la mateixa manera. Un aplaudiment per a ells, sisplau. Felicitats, felicitats. Entrega el premi al microcurt del Centre Educatiu Gaspar Camps, Esmeralda Morreres, locutora i redactora de Ràdio Nova. I els nominats són... Perseverants. Así porque sí. Por cierto, ¿te acuerdas de mi amigo Miguel? Sí, tío, el otro día fue su santo, ¿no? Sí, pues se lo llevaron de fiesta y por lo que dicen, lo dejaron bien seco. Hem de dir que això de fer de jurat a vegades és una mica complicat perquè, clar, has de posar tots els teus sentits en els curtmetratges que estàs visualitzant. I és difícil perquè tots t'agraden i els nominaries a tots. I també la feina que fan, no? I ho comentàvem l'edició de l'any passat
el fet de que en molts pocs minuts hagis d'explicar una gran història. Per tant, com ha fet la companya Natàlia, felicitats a tots els que heu presentat aquests microcurs i aquests curtmetratges, perquè crec que tots doncs, hauríeu de rebre un premi, però no pot ser. Anem a saber qui ha estat el guanyador. El premi al millor curtmetratge Gaspar Camps és Así porque sí, de Pol Figueres, Daniel Díaz, Gisela Montes, Maria Lastra i Maite Sánchez. I pugen a recollir el professor d'audiovisual Marc Ferreres i els seus creadors, en Daniel Díaz, Pol Figueres, Maite Sánchez i Gisela Montes. Bona nit, soc Raquel Camacho, soc la directora de l'Escola Municipal d'Art i Disseny Gaspar Camps, d'Igualada, i bueno, parlo en nom del Marc Ferreres, que és el professor val, que doncs, aquests cursos que han estat nominats i els premiats han estat elaborats doncs, dins l'assignatura, dins el mòdul de Llenguatge i Tecnologia Audiovisual, impartida per aquest professor. Per això doncs, no he pogut venir i doncs, en nom seu recullo i acompanyo doncs, els alumnes. Moltes gràcies a l'organització, moltes gràcies al jurat i m'agradaria passar la paraula amb els alumnes perquè en el fons el premi doncs, és dels alumnes, és un premi d'escola, d'un treball en equip, en grup i estem molt contents i molt emocionats de rebre aquest premi. Moltes gràcies a tots. Merci, moltes gràcies. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per organitzar tot això. L'altra és que com a escola, com sempre, hi ha pocs recursos, poc temps, però bueno, es fa el que es pot i creiem que el resultat ha sigut prou l'esperat i estem molt contents d'haver rebut aquest premi. Moltes gràcies. Bé, i el tercer premi dels Premis Nova, dins d'aquesta mica del Rewind Festival 2017, és pel millor curtmetratge amateur menor de 18 anys. Entrega el premi Xavi García, tècnic i redactor de Ràdio Nova. I aquests són els nominats. La teoria del caos. Xavi Carol. Su automóvil, a la vez que la íntima amiga abre el grifo de la ducha después de haber llegado a casa. El ciclista por fin llega a la panadería para hacerse con su crujiente baguette. La íntima amiga del ciclista. Hojas caídas. Cosmic Tree. Hi ha projectes que comencen sent amateurs, mica en mica, comencen amb pocs recursos, però es fan grans mica en mica. Ràdio Nova és un cas, va començar amateur, s'ha fet gran aquest festival, el Rewind Festival, Rewind Festival, també es fa gran edició rere edició. I aquests curs també es fan grans, han arribat a ser nominats i mica en mica també el seu treball serà reconegut. Ara serà un moment per un d'ells. El premi al millor curtmetratge amateur és per La teoria del caos, de Marcos Orgaz, Xavier Carol, Arnau Gràcia i Pedro Bermudo. Pugen a recollir el premi el professor d'audiovisuals Marc Ferreres i els seus creadors Xavi Carol, Marcos Orgaz i Arnau Gràcia. Felicitats. Bé, bona nit a tots i a totes. En primer lloc, volia agrair als organitzadors de la gala per poder fer possible tot això, per d'alguna manera premiar el nostre esforç i recompensar-ho. En segon lloc, agrair a l'escola per d'alguna manera potenciar aquestes ganes de fer que tenim. I bueno, per últim, agrair als nostres companys que sense ells res d'això hagués sigut possible. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies.
Res, només volia afegir que per nosaltres ha sigut una gran sorpresa rebre aquest premi, no? Un premi amateur per, bueno, dintre d'aquest festival, doncs per nosaltres és molt important, no? I ha sigut una sorpresa molt, bueno, molt gratificant i bueno, fruit de tot el treball d'aquests alumnes que, bueno, que s'ho mereixen, no? Gràcies a tots.